Vespre de final de Copa, ens acostem al camp del Betis per comprovar que tot està en òptimes condicions. Atenció perquè vos mostrarem la zona on estareu els aficionats i, molt important, en exclusiva, les zones vestuaris del València. Anem a xafardejar per ahí, que a mi això m'agrada. Estem entrant ara mateix als vestuaris de l'equip visitant, que és on estarà el València, perquè per un tema d'antiguitat m'han explicat a mi que el Barça tria primer. La nevera no tiene nada, también lo voy yo avisando, que hi ha una persona ahí del club i ho vaig dir. El sostre està bé, han tingut ahí un detall en Gameiro, no hi ha molta cobertura així baix. No sé, garai, si s'ha de fer alguns stories per Instagram, ho t'he fotut. I així entrem ja a la zona de les dutxes. M'agrada molt això, perquè això suposa que serà el típic poal que, si guanya el València, l'ompliran d'aigua i ahir farem la celebració i veurem aquestes típiques imatges dels jugadors tirant-se les botelles de cava per damunt del cap. En vez de celebrar-ho amb cava, que està molt bé, perquè també tenim bons caves valencians, però que afegim ja el toc de la casalla. Aquesta és la banqueta que li correspondria al València, és la de l'equip visitant, però sí, curiosament, seurà el Barça, i en aquella que és la que li correspondria al Barça, que és la de l'equip local, és on seurà el València. Per què han fet aquesta inversió de banquetes? Així darrere on seuran els aficionats del València, han tingut el detall, les bones persones del Betis, és a dir, fuera vamos a poner en el lado de los del Valencia más cerca y lo otro lo cambiamos. Això ha sigut un detall molt guapet. Quan el València guanya la Copa, el capità i el segon capità hauran d'anar per dins, per un ascensor, fins a dalt a per la Copa, perquè, clar, el rei no va baixar. El rei no va baixar a portar-te-la, carinyo. Voleu que anem a veure com està la gespa? Anem a veure com està la gespa, perquè Marcelino és molt... Ell és molt cabut de la gespa. Voy a medirlo aquí. No lo toco, A veure cuánto está, porque es que... 2 centímetres d'alto baix. Està bien el césped, Jo crec que això no es pella, això és Sky. Els sillons són còmodes, de veritat. Te pots tirar així molt de rato sentat si vols, Sobretot ho dic per l'Ato, que estiga tranquil, que així estaràs a gust. Hay un gato allí. El Valencia empieza jugando aquí, no lo sabemos aún, claro. Pero es que hay un gato negro, parejo. Si puedes elegir, tria l'altra porteria, perquè el gat negre l'han vist així. El Barça, que comença així. Això és tot el que vos podem contar de moment. Per descomptat, agrair al Real Betis la bona predisposició per acudir així als valencianistes després, fixa't tu, d'haver-los eliminat. A ningú que li passi, Que bones persones, els del Betis. Anem. Amunt València. Jo és que em veig ja replegant la copa.